I dels serveis mínims que oferiran els serveis ferroviaris de Mallorca durant la jornada de vaga general, se'n tornarà a parlar en una reunió avui cap vespre entre sindicats i govern balear. Serà el segon intent per consensuar una proposta que divendres passat va acabar amb acord pel que fa a sanitat, educació i funció pública, però no així en transport i IB3 Televisió. L'administració proposa que el 29 de setembre es mantenguin tres trajectes d'anada i tornada en les línies que uneixen Palma amb Vinca, Sa Pobla, Manacor i Sóller. Però els representants sindicals ho rebutgen i recorden que en la vaga de 2002 es varen acordar dos viatges d'anada i tornada. Els sindicats adverteixen a més que per arribar a un acord hi ha d'haver consens en tots els punts.